Bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies per convidar-nos. És molt interessant i nosaltres també des de la nostra visió intentarem aportar una mica de granet de sorra. Però bueno, la presentació al final són petites pinzellades, és com un petit tastet de coses que estem treballant. Val? No entraré en detall, si després en el cas em preguntes voleu sobre algun tema entrar més en detall, doncs us puc anar resolent els dubtes, però ja veureu que serà com un tastet de diverses coses en projectes que estem treballant. Val? Bueno, jo vinc de la unitat tècnica del GRAF, jo soc de Montblanc i tinc l'oficina està aquí al 112 de Tarragona i poso tot el tema de gestió forestal a nivell de bombers de la província de Tarragona. Molt bé, explicarem primer una mica d'on venim, val? No m'estendré molt a nivell d'abandonament rural, perquè el Jaume i l'Alícia seran els vostres temes que tocareu més en concret, per tant, ja veureu que tiraré endavant amb això. Senzillament és una imatge per contextualitzar, que ho sabeu de sobres, com està, és una imatge d'abans i ara com està el nostre territori, degut a tot el tema d'abandonament rural. És la mateixa imatge amb 50 o 40 anys de diferència. Val? I per explicar tot això parlarem de generacions d'incendis. Generacions d'incendis és un concepte que intenta explicar com el nivell de la intensitat d'aquests incendis i la continuïtat de la massa forestal ens estan afectant a nivell de comportament i com el cos de bombers s'ha adaptat per intentar resoldre el tema dels incendis forestals. Val? La primera generació dels incendis, estem als anys 50, degut a tot el tema d'abandonament forestal, i al final són incendis lineals que no són capaços de saltar, sinó que avancen com un front linealment. La seva intensitat és molt baixa, crema amb baixa intensitat, que vol dir que les flames són de màxim mig metre, d'acord? És un comportament que la imatge que tenim de la rama de pi apagant aquest incendi és suficient, d'acord? I com el sistema, com la prevenció dels incendis, diu, molt bé, però si jo tinc aquests incendis lineals i sóc capaç de confinar-ho amb uns límits, penso en els tallafocs, doncs aquest incendi no serà capaç de sobrepassar el tallafoc, per tant, tinc la solució al problema, no? Però després d'aquests anys 50-60, l'augment de la massa forestal, que després el Jaume i l'Alícia i l'Adrià, no?, us explicaran en més detall, fa que de tenir que ens cremava, diguéssim, l'herbàcia, ara ens comença a cremar el matoll i aquest incendi ja és capaç de saltar aquestes infraestructures que tenim de prevenció. Aquí veieu una imatge, tots els tallafocs, com un incendi no llegeix aquesta discontinuïtat, pam, i és capaç de saltar, d'acord? Per tant, les infraestructures lineals que nosaltres estem acostumats a treballar no són suficients i hem de canviar el nostre sistema de prevenció i de com enfocar a nivell d'incendis, d'acord? És en el moment que saltem a la segona generació d'incendis, que ja ens estem als anys 70-80. Són incendis que ja no ens cremen només l'herbàcia, sinó el matollar, d'acord? El matollar que porta més intensitat d'incendi, per tant, els quilowatts metre quadrat que abans eren molt menors, ara ens estan augmentant, d'acord? Això és una imatge de Horta de Sant Joan del 2019, val? Això és la represa. En 4 minuts veieu el comportament que està tinguent, val? En 9 minuts ja tenim tota aquesta longitud de front, és capaç de fer 900 metres en 11 minuts. Vull dir, per posar números al tema, penseu que bombers treballem amb línia d'aigua, la maniobra clàssica amb la línia d'aigua, que treballem sobre els 200-300 metres hora, 300 metres hora, i un incendi en 11 minuts és capaç de córrer 5 km hora. Llavors, això què fa? Que el sistema de bombers col·lapsi. No pot donar resposta amb aquest comportament tan gran d'intensitat d'incendi. No? Això fa que tot el sistema replantegi la situació i és quan comença tot el tema del foc verd. És un projecte que comença des de l'administració amb l'implementació a l'any 86 perdó, de les ADFs, val? Agrupacions de Defensa Forestal, a l'any 82 el cos de bombers que formava part de diferents municipis s'agrupa i forma part de tot Catalunya, d'acord? És una manera de donar resposta a aquest comportament d'incendis. Es contracten helicòpters, es contracten més camions, val? Hi ha les campanyes d'estius per donar front i resposta a aquest tipus d'incendi, d'acord? Són incendis que ja saltem a
la tercera generació. Aquests incendis que eren lineals i ara a la segona generació són ràpids, ara li sumem aquest comportament extrem. Comportament extrem vol dir que el propi incendi és capaç de generar el seu ambient de foc, val? Que vol dir que dins de la meteorologia, si a l'exterior estem sobre el 30% d'humitat, a dins de l'incendi podem estar sobre el 5-2% d'humitat, temperatures sobre els 40-50 graus, i l'incendi ja no avança linealment, sinó que salta per punts, d'acord? Per tant, això d'anar amb la línia d'aigua per darrere de l'incendi, que nosaltres comencem a treballar des de la part de darrere, del camí, parlem la cua de l'incendi i ataquem un flanc, ja no serveix. Per tant, aquesta caixa d'eines l'hem d'ampliar com a cos de bombers. Què fem com a cos de bombers? Doncs contractem més avions, augmentem tota la plantilla, però igualment aquests incendis ens superen amb aquesta capacitat d'extinció. Seguim perdent aquests incendis. Ja estem als anys 85, 86, als anys 90, que els grans incendis del 94, 98, de la Catalunya central. Són incendis que veieu aquí. Aquí tenim el front de foc, salt a un focus secundari i ja ens està generant una nova carrera, no? Aquí veiem una altra imatge. Això és el mateix incendi que està avançant per punts, no? Clar, aquí nosaltres col·lapsem com a sistema d'extinció. Llavors, se replanteja tota la situació i és quan és des de l'any 90 sobre el graf que aporta l'anàlisi de l'incendi, de dir, jo no puc esperar el dia de l'incendi assentat al parc i de dir, surt el servei i vaig, sinó que m'anticipo als incendis perquè sempre segueixen un patró, després ho veurem en el cas de l'Albiol, sempre segueixen un patró en concret, per tant, preplanifico amb gestió forestal en quins punts jo puc intentar combatre aquest incendi, d'acord? I és el moment que tots coneixem que ara la gent, degut al d'abandonament rural, comença a mirar, sobretot comença a les zones del litoral i del prelitoral, les zones boscoses, i comencem a tenir un engranatge de molta població dins del bosc, i és quan aquests incendis, en el moment que nosaltres estàvem defensant les flames del bosc, ara és el moment que fem un pas enrere i hem de protegir la població d'aquestes flames. És el moment que els incendis, això és un incendi de Castellbisbal el 2005, veieu la longitud de flama, alta intensitat, que impacta directament contra unes cases. Això ja no és una emergència a nivell local, sinó és una emergència civil. Vull dir, aquí està involucrat tot el sistema. I què fan els bombers? Protegir les cases. Vull dir, dins de la nostra escala tenim persones, béns i massa forestal. Si jo tinc 10 camions i amb aquests 10 camions he d'apagar l'incendi i protegir les cases, és evident que m'he d'anar a protegir la població. No? És en el moment que aquest incendi creix sense control i jo no puc afrontar això. Llavors, això és un incendi del 2013 a Vallirana, a la zona del Baix Llobregat, i aquest és el mateix incendi, un cop impacta en focus secundaris dins de l'urbanització. Imagineu-vos això el que genera a nivell d'emergència. Ja no estem apagant foc, sinó estem apagant cases, estem apagant incendis de cotxes, el gat que es queda atrapat, vull dir, la persona gran que amb mobilitat reduïda que no pot sortir, doncs el cos de bombers se replanteja aquesta situació, però seguim tenint incendis que són capaços, això és una imatge de l'incendi de Fort McMurray a Canadà, és un incendi que és capaç de traspassar l'urbanització, ni la veu, i segueix evolucionant, no? Llavors, aquí, com a cos de bombers, hem d'afrontar aquesta situació, d'acord? I és en el moment que entrem a la cinquena generació, a partir de l'any 2005-2003, i sobretot entrem amb ell el 2012, l'incendi de Jonquera, que implica simultaneïtat. No és que tinguem només un incendi en concret, sinó que tenim dos o tres incendis a Catalunya, o bé un incendi sol és capaç d'afectar molta població. Imagineu l'incendi de la Jonquera del 2012, ell vam detectar a salts d'un quilòmetre i mig, un focus secundari d'un quilòmetre i mig, imagineu-vos que estem aquí i a un quilòmetre i mig l'incendi ja està propagant, afecta tota la població, aquí veiem una imatge dels incendis de Portugal del 2017, multitud d'incendis, i són incendis que és en el moment que nosaltres ens hem de plantejar. En lloc d'apagar el bosc, ara estem defensant-nos d'aquestes flames. Vull dir, passem d'atacar a defensar. I ara, per acabar, la sisena generació, que és els incendis que va començar a Fort McMurray a Canadà, que és aquesta imatge que veieu, aquesta és d'Austràlia, incendis que ells mateixos generen una tempesta de foc,
degut a que les condicions climatològiques, l'atmosfera està molt calenta, per tant és capaç aquest incendi és capaç per inestabilitat de fer un creixement exponencial i en 2 hores pot arribar a cremar 20.000, 30.000 hectàrees. Vull dir, si hi ha un incendi del Solsonès, incendi que va cremar cap a les 22.000 hectàrees en 3-4 dies, doncs imagineu-vos això en 2 hores. Val? Per posar números amb això, i millor l'incendi de Portugal del 2017, això és un moment que tota la columna de fum que creix precipita, degut a, bueno, això és molt tècnic, però les condicions climatològiques ho permeten, aquesta caiguda d'aquesta columna és com si tinguéssim un incendi a la zona del Cuber i ens estiguéssim plantejant evacuar tot Tarragona, tot Reus, no? Vull dir, 23 quilòmetres, 18 quilòmetres de distància, aquest incendi cau i crema tot en peça. No? Vull dir, això ja no són els incendis que estem acostumats a veure, són els nous reptes que com a cos de bombers ens hem d'afrontar. D'acord? Més imatges de Portugal, ja veieu que no és l'incendi que estem acostumats a veure, val? 50 morts, i això és una mica per tancar el tema de generacions d'incendis, és una mica el mapa global d'incendis a escala del món. Però després, si voleu, us puc parlar sobre els incendis de l'Amazones, de Bolívia, de Sibèria, de l'Àfrica o així, però no és nou, no és un problema nou. Sí que aquest any se li ha donat molt de... a nivell polític se li ha donat molt de bombo, però penseu que el 70 o 80% de la superfície del país que crema sempre ha cremat a la zona de l'Àfrica sahariana. Val? A la zona de l'Amazones hem tingut sempre incendis, però sí que hem vist que aquests, o sigui, a nivell de número d'ignicions és el mateix, però el que estem veient del comportament d'aquest incendi ha canviat. Per què? Perquè a nivell atmosfèric l'atmosfera no és la mateixa que teníem als anys 80 i 90. Aquests incendis ara són capaços de créixer i afectar moltes més hectàrees en molt poc temps. Val? I on realment tenim el problema i no ha sortit a nivell dels mitjans de comunicació és la zona de l'Àrtic. Vull dir, tota la zona nord de Groenlàndia hi ha un incendi des del juny i encara està cremant fins que no arribin les pluges. A la zona de Sibèria tenim grans extensions d'incendis i això actualment no s'està parlant. Però suposo que bueno, des de Greenpeace donareu aquesta pinzellada, per tant no entro. Val? Llavors, actualment on estem i què fem? Perdoneu? On estem i què fem per afrontar aquests incendis? Us explicaré una mica què estem fent des de conjuntament l'administració, des d'agricultura i diferents administracions. És un exemple que ara s'ha publicat i està en fase de l'anàlisi d'impacte ambiental i així. Tots ho coneixeu, tenim tota la zona del massís de Prades i al final és analitzar com aquests incendis ens afecten, identificar aquest patró i intentar posar una... No està plantejat per apagar els incendis perquè hem d'entendre que és un país que crema i seguirà cremant, però sí que ens ajuda a preplanificar aquest terreny perquè quan tinguem un incendi puguem actuar sobretot amb seguretat. La primera premissa a nivell de bombers és que ningú prengui mal, vull dir, això és la número 1. Després poder protegir la població i finalment doncs, com fer que aquell paisatge que crema pugui cremar amb menor intensitat, que és el problema, que després podem parlar d'ecologia del foc, però aquí obre una porta molt, molt gran. Val? És casa vostra, us ho coneixeu més que jo. Hem tingut incendi a l'any 50, un incendi a l'any 70, un incendi a l'any 2000, després anem a l'incendi del gener del 2012, el mateix incendi cremant a la mateixa zona i de la mateixa forma. Per tant, jo amb anàlisis no m'espero el parc i espero que soni l'alarma i vaig a aquest incendi, sinó que estudio el patró. Vale? Què tenim aquí? Tenim la caiguda de tot el mestral. No? Llavors, aquest mestral que ens afecta i es mou de la mateixa manera, el sotavent està encavalcat a la carena, crema de la mateixa manera. Si jo tinc una ignició aquí, aquest incendi, bueno, pel patró de vent, és capaç de córrer tota aquesta carena i la carena de davant. Si jo, aquest incendi m'ha estat repetint el mateix patró i dic, val, a on puc intentar reduir el potencial d'aquest incendi? Quan parlem de potencial és l'afectació total d'aquest incendi. Bueno, si jo sé que aquest incendi amb mestral em cremarà d'aquesta manera, doncs si jo faig gestió en aquest punt, el que faré és... No sé, res. Ah, hòstia, però ja podria anar fent... Sí. Tenim un...
Bueno, sí, és a dir, sí, aquest incendi el que em fa és em corre amb aquesta carena i la continua, no? Si jo sóc capaç de fer planificació de territori en aquest punt, només gestionant el 10% de del paisatge, seré capaç que el dia de l'incendi no evitaré que em cremi aquesta carena, però sí que puc començar a treballar aquí i tancar aquest flanc i evitaré l'obertura de tot aquest flanc dret. És anticipar amb aquest incendi. Si jo m'anticipo, els bombers ho coneixen, i el dia de l'incendi sabem que anem directament a treballar sobre aquest flanc, ja he guanyat la meitat d'aquest potencial. Vale? Això és anticipar-nos a l'incendi que tindrem. D'acord? Llavors el que hem fet és, molt bé, jo tinc el massís de muntanyes de Prades, i el que fem és, ho sectoritzo en funció d'aquest patró com es repeteix. Sabeu que tenim mestral aquí, tenim ponents i tenim marinades, no? Doncs cada lloc del territori crema d'una manera diferent i un dia diferent. Jo em puc anticipar, jo sé el dia que cremarà l'Albiol. Un dia de marinada no ens cremarà l'Albiol. Que em pot cremar pujant la vall? Sí, però on realment tindré problemes i perdré serà un incendi de vent. Per tant, tinc estudiades totes les zones i m'anticipo, d'acord? Aquí veieu, això és a nivell tècnic, d'acord? És com aquest incendi, si jo tinc una ignició, això és la zona de Poblet, Montblanc, Espluga, d'acord? Tinc una ignició aquí, com em connecta? És com un puzzle, no? Aquests tenen unes connexions, o si jo treballo sobre aquestes connexions, reduiré el potencial d'aquest incendi, d'acord? No entro molt en detall, només us ho fico a nivell gràfic, perquè ho veieu com estem estudiant, perquè el que m'interessa finalment és, sobre totes les muntanyes de Prades, només treballant els punts que veieu en groc, en verd, sóc capaç d'evitar aquests grans incendis. No sóc capaç de parar aquests grans incendis, perquè els tindré igual, val? Però si sense fer res som capaços de cremar 10.000 hectàrees, amb aquesta gestió a un 10% del territori seré capaç de reduir de 10.000 hectàrees a 5.000 hectàrees, ja és la meitat, val? Però hem de ser conscients que treballem sobre el massís parlant de que aquestes són incendis que ens afectaran de 500 a 1.000 hectàrees la peça. Val? Vull dir, no ens afrontem a incendis petits, aquest tipus de gestió del paisatge, ens afrontem a grans incendis. D'acord? Però no són els incendis que us he ensenyat anteriorment de la sisena generació. Val? Això són exemples de la gestió del territori. Val? Com ho estem fent des de bombers? Pues un d'aquests punts, la zona del barranc de Castellfollit, vale? A la zona de Poblet. Tinc aquest punt, el tinc identificat, i què faig? Faig gestió. Això és una imatge del satèl·lit de Sentinel, que veieu prèviament al juliol, quan vam començar les tasques de prevenció, no us veu res, i a la dreta ja podeu veure, no?, que la gestió d'això, quan jo tinc un incendi que estic estudiant, que em vindrà un incendi de vent en aquesta zona, què evitaré? Pues intentar tallar aquest flanc que no em pugi al barranc de l'Argentera i només se'm quedi a la zona de Castellfollit. Estic reduint a la meitat aquest incendi. Val? Potser no tinc mai aquest incendi, però si jo aquell dia em sona l'alarma, jo ja sé què he de fer. Val? Això són més imatges, d'acord? I una mica el context on anem i el que ens trobem és aquesta imatge. Això és una imatge d'un incendi, de la inestabilitat, que us dic, el creixement d'aquesta columna de fum, d'acord? I aquí veiem una simulació d'aquests incendis que hem tingut, val? A la zona de Xile, a la zona de Portugal, amb les mateixes condicions. Al nostre paisatge, què passaria? Doncs això és la resposta. Una ignició a la zona de Flix, a la zona del Madrid, una ignició en ponent amb les mateixes condicions d'atmosfera i de comportament. Veieu que ens agafa tota la zona del Priorat, ens salta el Montsant, Prades, i s'acaba la zona Miramar. És possible. És probable? Molt poc probable. La probabilitat és del 0,000, però és els nous reptes que avui ens afrontem com a bombers. La gestió del paisatge que us he ensenyat abans no serveix per a aquests incendis. Vull dir, estem parlant d'escales de zoom. Amb aquests incendis, bombers, què faria? Protegir la població i assumir que el paisatge cremarà. Val? No podem fer front amb aquests tipus d'incendi. Això perquè ho veieu a nivell d'escala. Això és l'incendi que vam tenir a la Torre de l'Espanyol, amb condicions de garbinada, una mica perquè veieu les dimensions, 5.000 hectàrees, però ara que tenim doncs el mateix incendi, el que ha fet és com de tallafocs, i actualment
estem vivint de renta dels anys 90 i 80. Tots els incendis que vam tenir fins a l'any 2005, a tota aquesta dècada, actualment ens serveixen per parar aquests incendis que tenim, d'acord? Això ho explica la paradoxa extinció, que tots tenim petits incendis i som capaços com a bombers d'apagar-los, el 98% d'aquests incendis els apaguem, però l'1 o el 2% de l'incendi que té aquestes condicions climatològiques, el combustible està disponible, és capaç de cremar tot el que hem defensat fins ara. Val? I una mica, com vaig de temps, ja ho sé, 20 minuts, doncs 5 minuts, sí? Sí, jo parlo molt ràpid i m'agrada molt explicar les coses, però he d'anar per feina. Com a cos de bombers, i abans amb el Jaume ho parlàvem, el que plantegem és la socialització de la preestratègia. És a dir, jo com a bomber, el dia que tinc un incendi, si avui crema la zona de l'Albiol, si jo sóc el responsable aquell dia de la guàrdia, jo decidiré sobre el vostre paisatge. I jo no em faig ús d'aquest paisatge. Val? El que em fa ús és el ramader, el que em fa ús és la gent del poble, el caçador, l'agrupació ciclista, l'agrupació boletaire... Tota aquesta gent que em fa ús del seu paisatge no pot decidir. I el que està decidint és l'incendi. I el cap de guàrdia que li toqui decidirà si ataquem el flanc esquerre o el flanc dret. Val? I nosaltres com a bombers què fem? Com que no podem assumir aquesta responsabilitat, creiem que aquesta responsabilitat és de tots, perquè tots formem part d'aquest ecosistema, el que hem de fer és decidir. Decidir com. Jo com a bombers us explicaré com crema aquest paisatge i el dia que crema i en quines condicions, però vostès, com a actors del territori, han de decidir què podem defensar, què no podem defensar i en quines condicions ho podem fer. I el que fem és externalitzar la pressió del bomber, perquè imagineu-vos el bomber aquell dia amb tota la pressió que comporta un incendi impactant, aquí per sort tenim poca urbanització, i impactant en una urbanització, no? I és la manera que tota la gent sigui conscient del risc, val? Perquè molta gent no és conscient del risc, i a més li digui, escolti, vostè té el terreny a l'esquerra i vostè el té al dret, però si crema aquell dia a l'esquerra no li podem fer res, perquè ho hem decidit entre tots. Val? I això és una mica donar un valor, el màxim valor de bombers, ara ja no és les persones i els béns, sinó és el valor de la societat, el bé comú. Val? És a dir, al final és el que a tots ens representa, perquè és els que hem de decidir. Això és un exemple, un cas d'exemple, això és un perímetre d'incendi, i el massís sectoritzat amb aquest puzzle, d'acord? Jo tinc les connexions i ara és el moment que ens reunim tots i li dic, molt bé, tu com a caçador decideix si aquest incendi, val? Em comença aquí, decideix si com a bombers anirem a defensar això o anirem a defensar allò. No puc defensar les dues coses, val? Però decidim-ho. Llavors fem una, això estem fent un, hi ha un projecte en marxa d'això, decidim sobre el paisatge, i si tots decidim que aquell dia anirem a defensar el dret, vol dir que el dret evitarem que cremi, val? Però l'esquerra cremarà. Llavors, la gent que en faci ús o tingui la casa aquí ja es preocuparà que aquell incendi tingui la casa ben neta i el combustible cremarà igual, però què pot decidir com crema aquell incendi? No és el mateix que em cremi amb alta intensitat que baixa intensitat, no? És el moment que la gent és conscient del risc, val? I decideix sobre el seu territori, no? I això és una mica una imatge bastant il·lustrativa. Jo puc tenir el paisatge gestionat perquè m'interessa, no? Per tant, tindré un incendi de baixa mitja intensitat que l'ecosistema el necessita, i hem d'entendre tots que el nostre paisatge necessita aquests incendis de baixa intensitat. El que no necessitem ni volem són els incendis d'alta intensitat, que són els que cremen el 100% de l'ecosistema, d'acord? I al final, amb tot això, jo l'únic que després podem resoldre dubtes, però sí que m'agradaria que entengueu que com a bombers ens estem afrontant a un gran repte, que són els incendis de la sisena generació, i actualment tots hem de ficar aquest granet de sorra, vull dir, no m'extendré més, però per intentar evitar, no evitarem aquests grans incendis, però sí que intentar evitar, un, que bombers prengui mal, dos, que hi hagi població afectada i que aquest ecosistema en surti el menys perjudicat possible. El que no podem pretendre és, com a població, no fer res, mirar-nos-ho, i el dia que passi, lamentant, sortiran tots a la televisió, els mateixos tertulians parlant d'un dia de violència de gènere i l'endemà són experts en incendis forestals, i tots ens lamentarem i seguirà passant 20 anys més i el territori estarà igual, no? Llavors és en el moment que tots hem de formar, asseure'ns,
Des de l'administració estem oberts amb això, seure'ns a la mateixa taula i parlar sobre el mateix problema, d'acord? Ho sento més temps una mica més, però... Quin és el lloc que hauríem de gestionar? Doncs nosaltres us donem l'eina per dir, hòstia, en lloc de gestionar una pista mitja vessant que no ens servirà de res, anem a buscar allà on aquell incendi canvia aquest comportament i perdem l'incendi i anem a actuar sobre allà. Llavors, sobre, per exemple, el que estem fent és si com a ajuntament o agrupació o entitat, de dir, vine aquí, explica'ns com ens pot afectar el territori, intentem fer prevenció d'incendis, nosaltres estem superoberts de dir anem a treballar sobre el territori. De fet, el pas següent d'això, que jo porto en ment, és seure tots aquests actors del territori i en aquest moment de dir, senyor, si tenim aquest incendi, què farem? Decidim, no? És en el moment que jo t'aportaré l'anàlisi tècnic, que per això em paguen, però vostès, com a actors del territori, decidiu si fem aquell punt o fem l'altre, què ens interessa més? No? Vull dir, que jo no decideixi què hi ha de l'incendi, perquè jo com a... ara mateix estic decidint sobre un territori que no em faig ús. Vull dir, sou vosaltres els que em feu l'ús i viviu aquí, no? I això és una mica la idea. Jo crec que t'ha faltat una mica puntualitzar el com el ciutadà des de... o bueno, quina és l'eina que el ciutadà té per evitar això. I realment és la cistella de la compra, realment cada ciutadà és com decideix quina distribució de percentatge vol tenir. Si nosaltres amb aquesta globalització estem afavorint que es comprin productes d'Argentina, estem afavorint que aquí se segueixin abandonant els conreus. Vale? Doncs aquesta és una de les eines que hem de tenir els ciutadans, afavorir el consum de proximitat, que és el que ens afavorirà que hi hagi més conreus i que es pugui sectoritzar més el tema de... Sí, bé, jo no he entrat molt en detall, però tots els incendis de l'Amazona estan sortint als polítics quan s'estan afavorint polítiques. Al final, el pobre ramader que s'emporta, el pobre que està cremant per augmentar, diguéssim, la seva explotació, al final és oli de palma, és soja, que exportem aquí a Europa i som uns grans consumidors. Quan nosaltres, prèviament a Europa, vam desforestar tota Europa, vam eliminar tota la biodiversitat i ara ens queixem perquè ho fa el veí, però si és normal, si és el que hem fet nosaltres. El que hem de fer és precisament eliminar tot això. Sí, sí. És el comportament dels incendis. Jo intento recordar aquí l'Albiol, jo recordo perfectament, hi ha hagut petits incendis, però els importants han sigut dos i per la mateixa ruta, exactament. Correcte. És un incendi que va començar més o menys, la geografia, allà darrere del Bon Retorn, Masfau, tot això, i va pujar per amunt i es va parar quan ja està la carretera de la curva de la Paella, que estic més amunt. Aquest va ser el primer. Acabat, ja vaig observar que fa molt temps que vinc, que els pins se van refer. Quan ja havien passat com a 30 anys i estàvem tres, repetint el mateix incendi, quasi metro per metro. I ara estem a la fase que els pins són d'aquesta alçada per cap a 20 metres. O sigui, la moral de la història, la moral de la història. Això és molt previsible. Totalment. I sabem el dia que passarà, eh? No sé si hi ha l'inició, però jo sé el dia que passarà. Tant és 1,5, això pot escoltar que no, però en línies generals, bueno, els tècnics, no? O sigui, això, bueno, ara ho portem d'aquesta manera i, bueno, ens entenarem a què s'ha pensat per aquesta zona del Biol, que és la gran dels incendis, no? Sí, sí. I l'altre tema que has tocat de més amb un títol, que suposo que ara es sortirà més, és el bé comú. Correcte. És el nucli central. Sí. A Espanya hi ha poca educació pel bé comú.
És molt poc. Ara parlàvem, llavors ja tocarem tot això, però que si s'ha de parc natural, Prades, no, una alcaldessa o un alcalde, no, jo ja estic molt bé, això del parc natural arregleu-vos vosaltres. No vull encetar el color abans de temps, però ja, el bé comú espero que es profundis una mica, perquè és tot un ventall de mines molt important. Bueno, és posar valor al paisatge, donar-li un valor i que no sigui un paisatge estàtic. Sí, però donar, això s'ha de fer amb coses concretes, donar valors de paraules filosòfiques. No? Sí, sí. Si la gent a més entén, bueno, aquí no he de tirar el paper, aquí no he de fumar, i coses així. No, però, deixa, no vull parlar no, més, no. Espero que evitar moltes coses. Sí, sí. Jo tinc un dubte, això de criteri associat, no?, o polític de decisió de l'incendi. Clar, podria passar doncs, que hi hagi un incendi, es tingui que decidir on s'ataca i que una associació de caçadors digui no, no, això no ho toquis, que estan els animals, però l'altra banda cremaria triple, no? Llavors, quin és el criteri real de decisió? Ja, jo tinc molt clar quin és el meu criteri com a sistema d'extinció, que és aplicar persones, béns, massa forestal. Llavors jo vaig a atacar l'incendi que afecti el menys possible en aquest esquema de valor. Si prèviament, com a entitat de caçadors, jo et diré, miri, l'incendi anirà a buscar, posem allà 10 hectàrees, que vostè té tota la zona on té jabalí o el cabirol, on sigui, no? Però resulta que tu com a caçador et dic, valora'm això, i tu em dius, això és un 10. De l'1 al 10 és un 10, això no em pot cremar, molt bé. I ara va l'agricultor i diu, a mi això m'és igual que cremi, perquè aquí hi ha arbre adult, ja han regenerat, jo m'interessa allà que la pastura em regeneri, per tant, jo et dono un 1 i allà és un 10. No? I llavors ve l'altre i diu, no, no, que aquí hòstia, hi ha una rovellonera que aquí no se m'ha de cremar. No? Llavors, bueno, ens hem de seure tots, jo donaré el meu criteri com a bomber, i vostès, que en fan ús del territori, han de donar el seu criteri. Llavors això es posa en comú i sortiran uns valors. Val. La decisió última de qui serà? Del territori. Vull dir, tot això ens hem de sentar. Sí, i, votació, correcte. I llavors jo et diré, si decideix l'esquerra que he de defensar l'esquerra, jo pot ser que et digui, jo et defensaré l'esquerra, però per defensar l'esquerra potser he de defensar prèviament això. I si el dret que tens a l'agricultor li dic, aquí no podrem treballar perquè hem decidit l'esquerra, o hi ha el que sigui, una casa de colònies, el que sigui, que per allà està obligat, però ja se'n cuidarà ell de fer gestió, que en lloc de tenir aquests pits regenerats de 15 anys que no s'hi pot impenetrar, potser ja agafa i fa gestió. És una forma molt fàcil, i des d'aquí a la taula, això és molt fàcil i es veu molt bonic, però hem fet un projecte pilot amb Mirta i així, i s'està fent comparant la zona Northumberland, que està a Anglaterra, i el Montseny, comparant això i s'està començant a treballar i la veritat que la resposta del territori és molt bona. I heu de posar en cap que l'incendi del 2012 a Junquera es va seure el conseller damunt de la taula amb tots els alcaldes de torn en el moment que hi havia l'incendi, que hi havia el Puig, i se li va dir, alcaldes, esquerra o dreta? I nosaltres com avui més vam dir, si anem a l'esquerra defensarem el cap de Creus i evitarem que es cremi aquella zona. Si no anem, si anem al dret, el que evitarem és intentarem tallar dret, perquè què passarà? Que quan entri la marinada l'endemà, tot aquest flanc serà un cap i se m'obrirà cap a la zona de la zona de Garrotxa. Van decidir el dret, però van decidir així, quatre alcaldes i van decidir sobre el territori, perquè si no ho hagués decidit com a bomber, si haguessin anat al dret. I els alcaldes de l'esquerra sabien que aquell incendi els hi cremaria i intentaria entrar, nosaltres la prioritat és que no entrés a cap de Creus, però no podíem fer res, la zona de l'Albera va cremar i nosaltres ho sabíem, però ho vam decidir aquell moment, però això no s'ha de decidir allà, s'ha de decidir prèviament, és aquí on anem. Molt simple, el tema de decisions col·lectives és un tema de majories i minories, és així. I ara bé, el problema és que pot ser que la majoria no estigui ben informada i prengui una decisió equivocada. Llavors, és el problema de la política en general. Llavors hem d'agafar un nivell més complicat, hem d'educar a la gent. Si no tenim la gent educada, no tenim possibilitat d'aconseguir majories raonables. La gent a vegades es deixa, ve un tècnic i diu, home, la veritat és aquesta, perquè la ciència ens ho diu, però acabar la gent no està preparada i decideix al revés. O sigui que és una lluita a llarg plaç, però vaja, jo crec que s'està tocant d'una manera correcta, no? Si no vull. Gràcies a l'Associació de l'Alveolus per haver-nos convidat avui aquí. Nosaltres venim de Greenpeace i venim com a grup de voluntariat del Camp de Tarragona i Terres de l'Ebre.
Nosaltres, bueno, estem aquí, jo com a coordinadora del grup local i Adrià perquè és arborista certificat, que és el que millor us explicarà tot el tema d'incendis. Com a Greenpeace ho farem d'una vista una mica global, no? Nosaltres ho hem dit, protege el bosque, protege tu casa, perquè pensem que el planeta, i així ho hem vist aquests dies i ho hem manifestat als carrers, el planeta és casa nostra i és la que ens farà poder viure en algun lloc, no? I l'hem de protegir. Llavors començarem amb una vista global i bueno, continuarem amb tot. Sí, em sembla que sí. Per fum, t'ho dic. No, no, encara no té problema fum amb això, sinó és a nivell d'escala. Així genera cumulonimbus i mirocúmul. Però vull dir, el de Grècia, bueno, és que podem fer molt de tant d'això, però està en la cinquena generació. A cinquena, no? Sí, molt bé. Aquí podeu veure, hi ha diverses fotos d'incendis. Incendis que estem veient últimament tots els dies i que sobretot als estius, des de l'any passat vam veure moltíssims aquí al territori espanyol, aquí a Catalunya, i veiem per tot el món, com dèiem bé abans. No? Cada vegada són més greus i cada vegada són més extensos i també són més complicats el poder extingir aquests focs, com deia el Jordi, que és el més expert en extinció. No? Bé, aquestes són dades del 2017. Podríem, bueno, encara no tenim les noves, però amb una extinció exitosa, com bé diu aquí, tenim 13.822 incendis i 8.721 van quedar extinguits, no? Totalment. Grans incendis forestals, doncs això parlem sempre del 2017. Hi ha 56 incendis, es van cremar 56 grans i van haver moltes hectàrees cremades. Estem parlant d'incendis molt forts amb unes hectàrees molt grans. Portugal, l'any 2017, des del 1 de gener i el 31 d'octubre del 2017, doncs va haver 16.381 incendis i van morir persones, clar, van morir moltes persones, van estar afectades i el tema paisatgístic també als Estats Units també ho vam tenir i a Xile. Això parlem, com us dic, el 2017. Ara podríem parlar, doncs, des de l'agost que està cremant l'Amazònia. Tenim també el de Sibèria, que has comentat abans, tenim la zona del Congo, Indonèsia, tot cremant i sense parar i molt difícil i molt costós de poder-ho extingir. Les respostes simplificades que deien, no? Doncs, pot ser derivar d'un consum industrial, de gent ganadera, gent que estigui, bueno, explotant aquestes zones. També
pot ser d'alguna persona que no estigui molt bé, estem parlant de tema psicològic, i que potser prengui un misto i pugui incendiar, i poden haver moltes, moltes causes dels incendis. Però bàsicament, a l'origen del foc, els 54 en 73, amb dades del, us torno a repetir, del 2017, són intencionats, així són la majoria. El 23.31 són accidents o negligències de la gent, quan va als camps, quan va al bosc, doncs com dèiem, una borilla que es llança en terra, algun paper o algú, o un foc mal encès. El 4.38% és per ratxos i el 2.19 per reproducció. I un 15.38 és de causa desconeguda. El 4.38% ratxos, què és això de ratxos? Els ratx són llamps. Llampecs, perdó, que no ho he dit bé. Disculpi. Això mateix. Les motivacions, el 77.8% són pràctiques agropecuàries. Ens centrem una miqueta en aquest tema agropecuari, perquè, per exemple, amb el tema de l'Amazònia, amb el tema que estem vivint ara, com es deia abans, hi ha molta ramaderia, molta agricultura, del tema de la soja, sobretot. La soja, o en altres poblacions o països com Indonèsia, que està l'oli de palma, que passa que hi ha molts interessos de les empreses. Les empreses que fan la deforestació i deforestant, doncs fan intencionadament, cremen, no? I cremen aquests pulmons que tenim a la Terra, al nostre planeta. A l'Amazònia, per exemple, que és un dels més grans pulmons que tenim, és una gran captura de CO2. Sí, clar, aquest CO2 el captura, i això fa que doncs sigui una manera de que els arbres, que són els que acumulen tot aquest CO2, produeixen una evapotranspiració, i aquesta fa que, juntament amb l'aire, doncs se produeixen com rius en l'aire, i fa que se modifiqui tota la vegetació, i a més d'aquesta humidificació, doncs es creen aigua potable per als éssers vius, per les espècies, per les plantes i tot el que està allà. Què passa? Que si no tenim això, tant en aquesta zona com altres, i degut al calentament global, que ja sabem que va cada vegada més i que cada vegada està tot més sec, es produeix que els incendis costin més d'extingir, que a més siguin més virulents, no? Tinguin més intensificació, i per tant doncs estem acabant amb això. Dic que estem acabant perquè, com dèiem abans, a part de que localment podem parlar de que podem prendre mesures per preveure incendis a nivell global, que és molt important per nosaltres, per això posem l'SOS Planeta en Llames, és el tema dels interessos de les empreses. Què podem fer com a ciutadans? No? Com a ciutadans, què podem fer? Doncs potser canviar els hàbits de consum, com abans deia l'Adrià i parlàvem amb el Jordi també, és volem coses de proximitat. No cal que nosaltres, a l'estat espanyol, sigui el segon país europeu en importació en soja, per exemple, o el segon país europeu de consumició de carn, perquè aquesta soja quan ve és pels pinsos dels animals. Tot això el que fa és crear cada vegada més incendis, cada vegada més calentament global, i això és el que ocasiona doncs el que sigui més dur pels bombers, no?, el poder extingir aquest tipus d'incendi. També, bueno, aquí surt, a part de les agropecuàries, el 2,2% són venganzes, cosa, no? I gambarrades també n'hi ha, clar, i malalts mentals. Però per sort això és un menys, o no. Les causes de propagació, doncs, són problemes estructurals de les nostres muntanyes. Doncs, com dèiem abans, abandonament del medi rural, la gestió forestal i aprofitaments forestals. Sí, bueno, més o menys és el que ha tocat ja pràcticament això ho ha dit també. El canvi climàtic, com heu vist també, i perquè ara mateix el gran problema que hi ha amb el canvi climàtic és que els boscos que tenim també no són els boscos que tindrem en el futur.
som una de les coses que s'ha d'entendre. El canvi climàtic també remodelarà el nostre paisatge. Els pins van sortir amb eres que eren més de glacera, diguéssim. Tots aquests tipus de coníferes són més favorables en temes de glaceres que no en temes de calentament global. Així que ens veiem abocats a un canvi de vegetació, tant sigui provocat per nosaltres com serà provocat pel canvi climàtic també. Vale. Tot ja està més o menys estudiat per la comunitat científica i doncs, que és el que tindrem i és que ens hem d'entendre que se'ns veuran afectats els boscos perquè estan ara mateix estan estressats. Prenen molt perquè no tenen l'aigua que necessiten i a part doncs, també s'han abandonat els paisatges, hi ha més combustible i a part del combustible amb el calor doncs, es torna més durat. Hem de dir que parlem tota l'estona de canvi climàtic. El canvi climàtic no és la causa de l'incendi en si, no és l'origen. Sí que és el que fa que es propagui d'una altra manera i que sigui més intens, però no és l'origen de tot. Aquí teniu un mapa on, pel grau d'humitat de tot l'estat, on hi ha és més probable que amb una vorilla o una crema o tot s'origini més intensament el que és un incendi. Això, tu ho confirmaràs tu, però, perquè això són dades del 2017, però com veieu tota la costa mediterrània és menys vulnerable que l'altra banda de l'estat, no? El que és Extremadura, Galícia i la part d'Andalusia que toca Portugal. Sí, perquè això és el que diu l'Adrià, és a dir, aquest 1-2 graus de temperatura a rang superior fa que aquests boscos més boreals, més d'altura, no estan adaptats i per tant la zona mediterrània, que és on històricament ha cremat, curiosament està més adaptada. On veurem aquests grans incendis és per Pirineu i Pirineu, perquè l'ecosistema, o Prades, Prades és el clar exemple, perquè està molt estressat a nivell hídric i de temperatura. Per això marca vermella per Pirineu i Pirineu. Perdona, no m'he entès això. Si el Pirineu i el Pirineu és la zona més humida, en tot cas, de la península, no? A banda d'altres muntanyes, com és que crema més? O menys? Correcte, és a dir, al final és simplista. Si vostè cada dia menja paella, el dia que li posa un arròs blanc dirà això no m'ho menjo, jo estic acostumat a paella. El Pirineu cada dia li cap, el rang de pluviometria està cap als 800.000 litres, en el moment que ara, o Prades mateix, que ara haurien d'estar sobre els 400 i anualment sobre els 700, ara estem als 300. Llavors què passa? Que aquesta vegetació que fa llança combustible per readaptar. Aquest combustible que llança està mort i disponible per cremar. En el moment que hi ha una ignició, el comportament és extrem. En canvi, a la zona de Terres de l'Ebre o València, si vam parlar de P7, tot és matoll. Aquest matoll està perfectament adaptat, ja no creixen els pins. Aquest matoll, per estar adaptat a climes més àrids, i el que veurem és que a nivell de temperatura i de vegetació, la vegetació aquesta anirà anant pujant perquè no s'està adaptant a la temperatura actual. Però el que no entenc és que llança energia perquè cremi el mateix. No llança, senzillament elimina fulles. Hem d'entendre que un arbre, quan pateix sequera, què fa? Tira fulla. L'arbre, quan tira fulla, evita evapotranspiració a través de la fulla. És a dir, pot assumir més aigua per ell sense tenir que preocupar-se de la fulla, diguéssim, no? Clar, si aquestes situacions es repeteixen any tras any, any rere any, doncs és que al final doncs tens un increment de combustible que l'arbre ha anat tirant al terra. Hi ha molts temes lligats complicats, no sé quan s'acabi la conferència, perquè per exemple hi ha el tema de 54% dels incendis són provocats. Llavors això, bueno, però no vull anticipar, perquè hi ha moltes preguntes al darrere, no? Perquè sempre s'ha donat una resposta bastant simplista. Però vaja, suspec la meva pregunta i m'agradaria retornar. I sobre el canvi de la vegetació és molt important, perquè els boscos que tenim ara, molts no són naturals.
van ser plantats per interessos industrials que ja no existeixen. No era la vegetació més necessària. O sigui, jo s'ha plantejat tot això a la balança, si no, no toquem els problemes. I dins d'això, també, el que ha passat també és que amb la gestió s'han fet uns altres dels arbres, que ens hem carregat ja totes les alzines, tots els roures, pràcticament. Els hem carregat. I aquests arbres estaven molt més adaptats al canvi climàtic que ens ve ara. Exacte, el punt és aquest. El bosc natural d'aquí eren roures i alzines. No oblidem aquest aspecte. És cert, els arbres no els pinos, és que ho acabo de dir. Ell acaba d'explicar una imatge que sortia abans del paisatge bucòlic, doncs l'acaba d'explicar perfectament el tema del matoll i de més, que és aquesta imatge, que era una mica doncs, que era la idea que ha donat ell també. I bueno, aquest que podeu veure, això que podeu veure aquí en la dita diapositiva, és un informe que ha fet Greenpeace respecte a això dels incendis. Tot això que posem aquí i que estem dient nosaltres, ho podeu trobar a la pàgina de Greenpeace. Greenpeace té un informe de tots els temes que toca i de les campanyes que fa. I bueno, més que res que sapigueu que si entreu a la pàgina, que també la tenim en català, vale? La podeu veure. Vale? Doncs ja també ho ha explicat ell també, doncs, ell com a extintor d'incendis, ells miraran sempre aquest nivell de prioritats i doncs, bueno, ja està explicat abans això també. Objectiu de l'informe, doncs, planificació d'emergència i l'abans i durant. També està aplicat això, doncs que veus, hi ha règims d'incendis que ja han seguit el transcurs de l'evolució del planeta i doncs, van marcant tot, tant la distribució del paisatge com de la fauna, com de tot en si. Bueno. Aquí doncs, hi ha la responsabilitat de les administracions, que bueno, doncs, això doncs, van lligat amb també les planificacions que van fer ells, també. Què ens queda de fons, també? Ens queda un poquet, no? Bé, una de les coses que Greenpeace parla, que s'ha de fer una gestió forestal, no? Una mica doncs, el que dèiem abans de parlar amb els bombers, depèn de com ha evolucionat el tema d'incendis, el poder prendre unes mesures o unes altres, el poder tindre una gestió forestal i una prevenció d'incendis. Bàsicament, tots parlem del mateix perquè és el que s'ha de parlar. No? A Catalunya, tot i que bueno, hi ha coses que s'han de canviar, no? de formes de fer i de prevenció, tenim aquí, com podreu veure, està situada aquí, no surt senyal, com és el taronja, vale? Doncs on posa que hi ha avanços, que suposo que com això és del 2017 tindreu més avanços, que és el que comentaves de poder fer-ho, no? Sí, és que es pareix una miqueta de... Sí, ja està. Vale. Doncs, realment s'estan ficant aquestes mesures i s'està fent. I nosaltres, com a comunitat autònoma, és de les que més està evolucionant. Bueno, aquí ja ho especifica, doncs en prevenció estem dins, ja tenim plans. La que vosaltres parla d'això, vull dir, no, el que vosaltres no parlat, és clar, i podem parlar això a nivell global i dir el que sabem que aquí a Catalunya estem fent, no? I que, bueno, doncs, en emergències també, i que en autoprotecció també s'està fent. I que hi ha plans d'emergència i que, en mesura que estan passant incendis, està evolucionant. Això està claríssim. I bueno, i estem contents que sigui així, no? I que poseu mesures i prevenció.
També el que diem és que la població, una mica el que deies també abans, que també com a ciutadans ens hem de moure i hem d'estar també, no? Hem d'estar amb els nostres hàbits, amb les nostres maneres de fer i sobretot quan anem al bosc, no? Quanta gent turista va al bosc i després vas al bosc i te trobes tot ple de papers. O sigui, nosaltres que a vegades hem de teges de boscos igual que de platges, ens trobem que està tot, que mare meva, que com tinguéssim així la casa, més mal que marxéssim d'ella, no? I tot això provoca que les bolilles, els papers i tot, provoquen incendis. Llavors, una mica el pensament, a part que ja parlem de les empreses, els interessos econòmics de les empreses, pensem una mica, nosaltres ciutadans, què és el que estem fent realment? O quan fem un foc, o quan anem al bosc a fer una barbacoa, perquè ens fa molta gràcia, fa molta il·lusió anar al bosc, però deixem tot brut. Llavors és una mica de conscienciació també en aquest aspecte de cara a la població. I el posar-nos en marxa, igual que amb l'emergència climàtica. M'ha fet molta gràcia que voleu que la població s'involucri i digui, no? L'emergència climàtica que hem declarat i que estem fent a tot el territori, el que ara volem és no solament que els polítics o els governants diguin ells, sinó que nosaltres també estem amb ells per decidir coses, no? I per mirar què es pot fer com a ciutadania i com a govern. I això també és el que estem fent. Crec que és una vinculació, no?, de tots. Bueno, això és una calculadora de risc, que si voleu entrar, vale, hi ha una web que es va exposant com és la teva casa, on està, què té al voltant, si té una carretera, si no, si teniu, bueno, d'aquestes torres elèctriques o no, i et diu quin tant per cent de risc tens, de probabilitats tens que s'incendi la teva casa. Vull dir que si voleu entrar, i us fa gràcia mirar-ho, jo ho he fet amb la meva i tinc un 29%, però bueno, vull dir, no sé si és molt o és poc. Si jo t'ho parlo a tu, és molt més fort. Bueno, no sé si ets paràmetres, és una mica orientatiu, tampoc. Però bueno, la curiositat, no?, de mirar quin tant per cent, i si jo poso coses allà que realment no fan augmentar molt, doncs dir, ostres, potser que t'has de fer d'una manera... Això se suposa que també és una aplicació o alguna cosa que s'haurà d'anar actualitzant bastant comúment. Però bueno, suposo que treballaran les dades que treballeu per les docents. No és de Greenpeace, és una calculadora que tenim a les webs. Aquí teniu diversos... Clar, en relació amb això, per exemple, aquesta una casa que té tot ple d'això, de xipresos, doncs clar, té més tendència que... té més risc d'incendi. Aquí veieu les valles que fem tan boniques, doncs a vegades ens provoquen un incendi. Poder ficar una separació entre el que és la vegetació i la casa, i cases de fusta o no de fusta, bàsicament això. El que demana Greenpeace al govern? Doncs que prengui realment les mesures, que realment tingui plans de prevenció, gestió forestal el més correcte possible, en el temps que estem ara, amb el tipus d'incendi que hi ha ara, i que ho faci. No tindrà plans de gestió forestal obsolets o que ja no estan al dia, sinó adequant-nos al tipus d'incendi que hi ha. Per exemple, abans sortien les gràfiques que sortien abans que ella ens ha col·locat aquí al territori on estem, amb un nivell d'evolució sobre informació i gestió dels focs, que estem en una zona més o menys. Ara que també fa poc ha succeït el gran incendi de Canàries, en principi, a Canàries estava allà a foc, no tenen ni plans i tenen, doncs, clar, mira per com se'n va, no? Un 8% del territori de l'illa de Gran Canària cremat a nivell de la península ibèrica, han dit que és com si s'hagués cremat Extremadura sencera, o sigui, és una gran superfície cremada, no? Doncs, això, s'han de posar una mica més les piles, els plans... Jo volia fer una observació sobre el tant per cent que heu dit de foc, perquè aquí el company no ha parlat de qui inicia el foc.
i d'altres heu dit que hi ha un 50% que és un foc provocat. Jo coneixo companys que fan de bombers aquí a Reus, diversos, i tots ells han coincidit a dir que el 90% del foc són provocats. Almenys ho dic. Això és una impressió de nostre. Jo dic que no he fet cap estudi ni era allà quan ho feien. Ja, no, jo sense tenir estudis ni haver mirat res i de més, jo sempre hagués assegurat que el 99% dels incendis eren provocats. I, bueno, i si fixes en la gràfica, hi ha un 15% que no se sap. Això ho dic, ho he dit, però ja, són un 15% d'incendis que ni els bombers saben per què ha començat. Quan estem parlant d'un 55% provocat per la indústria, pels interessos econòmics de les empreses, i després un 20, quasi un 30% era de negligències provocats per cosetes, no? I si acumules, arribem al 90% quasi que no ho sé. Per això entenem aquest tema una mica. Realment, jo crec que si ens quedem amb les xifres, igual si són 54 com 90, no sé, millor no s'ha exagerat i s'ha de millor. Pugem al 54%. Jo crec, dic crec, perquè no tinc dades, és a dir, cuidado, que és molt més diferenciat les causes per les quals. Jo és que aquest estiu he estat un temps a Galícia, curiosament he llegit i m'he informat. I el temps, doncs clar, parlo de Galícia, que és una geografia completament diferent, que hi ha uns boscos tremendos, però els boscos aquests boscos que hi ha ara no van ser mai la vegetació natural, va ser una vegetació imposada per ser els poders faltals en aquell moment que els interessava. Llavors, alguna part, sou molt cuidado, atenció, no se m'entengui malament, una part, no dic quina, és provocada per la ràbia d'una imposició, d'un cultiu que et fa impossible viure tu amb la teva terra. Això al final... Hi ha una manera molt prudent, molt prudent. El tema de si era les indústries de la construcció es va fer servir molt. I em sembla que va sortir una llei, no sé si va, que més o menys deia si hi ha vingut un incendi provocat durant 10 anys o 30 anys, se rechazaba, se cortaba el permiso de construir, ¿es correcto? Después se corrigió esa ley hace unos años y entonces se dejó a que la decisión final la tomara cada administración pública, o sea, cada comunidad autónoma, en función de las necesidades de esa comunidad autónoma. Que se pudiera construir no respetando los 30 años, sino modificando esa ley. Eso fue a raíz de... De alguna manera quiero decir que el poder público reacciona y luego nosotros nos quedamos contentos y por lo que me dices ahora, resulta que luego hay caminos por los cuales se subvierte por detrás. Y eso volvemos a lo de siempre, más información, más información, porque lo de Canarias clama al cielo. Hay una representante de Canarias en el Parlamento que todo el día está hablando y resulta que se le queman todas sus islas y ya no toca el tema, ¿no? Y quería volver un poco al punto ese que tú habéis dicho. ¿Cuál es la vegetación natural? Si llegamos a... Estoy planteando cosas que ahora pueden parecer muy generales y un poco bla, bla, bla. No es bla, bla, bla lo que digo. Es pensar un poco a la gran distancia. Si los bosques que tenemos ahora fueron más o menos impuestos... Ah, perdón, queda una conferencia todavía, ¿no? Ah, perdón, me callo. No quiero. No, perdón, queda una conferencia, no lo había visto. Volveremos a eso. Sí, pero todo eso al final se resume a la gestión del paisaje que hemos hecho. No, bueno, eso hay que desmenuzarnos. Si no se desmenuza, nos quedamos en nada. Vamos a ver, si nos dices sí, señor. Macho, te recorres todo el Atlántico y bosque atlántico casi no existe. Triste, pero bueno. Bueno, bon dia a tothom. Primer que tot, gràcies a... Bueno, al Beòlogs, al Lluc, a la Clàudia també, per convidar-me i estar aquí. Jo no us parlaré tant dels incendis com s'han estat parlant ara, però us aniré parlant una mica de, sobretot, d'aquests efectes del canvi global, o sigui, accions nostres que tenen en el medi, no? Com l'abandonament del sector primari, etc., i l'efecte que tenen en el territori.
O sigui, què hi ha darrere dels incendis? Els incendis venen donats per l'abandonament de les activitats primàries, etc, etc. Primer es farà una introducció. Actualment, ha anat sortint en la conversa, no? Ens trobem en una crisi ambiental, està en un escenari de crisi civilitzatòria que afecta directament i transversalment les bases d'una civilització occidental, que som nosaltres, i en què ha arribat un moment en què l'equitat i la solidaritat ja no és possible. I parlem de autors que diuen de dislocació ambiental, de problemes ambientals. Com ho solucionem, això? Ho solucionem mitjançant l'educació ambiental, la comunicació ambiental. Aleshores ja parlem d'alfabetització ambiental. És a dir, aquí és quan intervenen les ciències experimentals i les ciències naturals. És a dir, la natura i nosaltres formem el paisatge. No la natura sola és paisatge, podríem dir. Aquesta crisi ambiental que ve generada per aquesta moderna societat que som nosaltres, que constantment ens està portant riscos i incerteses, també cultura, però que aquests riscos i incerteses estan per sota la capacitat de càrrega d'aquests sistemes naturals. Hi ha autors que l'ubiquen a la revolució industrial, però la podríem ubicar bàsicament a l'últim terç del segle XX, en la publicació, per exemple, de la primavera silenciosa de Rachel Carson. Tu, Jordi, si vas fer ambiental, saps de dir el que dic. I el David, que també està per aquí, també. Doncs, no, era un llibre que ens feien llegir quan els ciències ambientals ens feien llegir. Doncs aquest llibre parla, aquesta senyora parla que hi va haver un moment que quan sortia al camp doncs ni veia papallones, ni escoltava els ocells, i això bàsicament era degut a l'ús i abús d'uns pesticides, que són els organoclorats, els DDTs, són persistents en el sòl. No? Gràcies, però avui en dia ja no es poden utilitzar. Parlarem del canvi global, causes del canvi global, el creixement de la població de vida i esperança de vida, l'increment del consum per càpita, el desenvolupament científic i tecnològic. Però bàsicament jo em centraré en les manifestacions del canvi climàtic, canvi d'usos del sòl i processos de bioinvasió. Actualment, 3/4 de la població viu als països del sud, 1/4 als països del nord. L'augment de la població es produeix un 90% als països del sud i un 10% als països del nord. Pel que fa a la representació de la població urbana, penseu que l'any 1900 un 10% de la població urbana vivia en ciutats, 2014 un 54%. Si la taxa de natalitat entre 2015 i 2020 és d'un 84, actualment estem per sobre del 60% de la població mundial que viu en ciutats. Clar, què ha passat aquí? Aquí hi ha hagut en el seu dia hi va haver una migració, la gent s'anava del camp a la ciutat, ho anirem parlant. Pel que fa a l'evolució dels sectors econòmics, aquí a Catalunya, la major part de la població es dedica al sector dels serveis, seguit de l'indústria, construcció i agricultura. Però pel que veiem, amb l'evolució dels anys, hi ha hagut un augment de la població que es dedica al sector serveis, però també una disminució de la construcció, indústria i agricultura. Pel que fa a l'evolució del tipus de sòl, podem veure que hi ha hagut un augment de la superfície forestal, val? I també de la superfície urbana i urbanitzable. En canvi, hi ha hagut una disminució de la superfície agrícola i àrees sense vegetació. I per què això? Què ha passat aquí? Hi ha hagut un abandonament, augment de la superfície forestal, disminució de la superfície agrícola, hi ha hagut un abandonament del sector primari. Quan ubiquem aquesta crisi ambiental, que també jo us parlava, no?, de la llibre del Rachel Carson, però també la podem ubicar als anys 60, en què hi ha una disminució, hi ha un canvi energètic. No? En aquesta foto es pot veure molt bé. Abans transportàvem llenya i ara, doncs, es reparteix
el votar, bueno, ara ja no, no? Però bueno, en poble sí, jo que sóc d'Aiguamúrcia, doncs allí encara ho utilitzem el votar, no? Pues, aleshores hi va haver una disminució de la demanda d'hidrocombustibles, però també un augment de la demanda de combustibles fòssils, no? I això es va produir un canvi socioeconòmic, és a dir, l'abandonament de les activitats primàries, l'abandonament de les explotacions agroforestals, de les pastures, i per tant, un augment de la superfície forestal. També un abandonament dels pobles, abandonament dels masos, i per tant, tenim masses forestals contínues en una alta càrrega de combustible i així un alt risc d'inducció. En aquesta foto també, bueno, la foto que abans es transportava amb el carro, la mula, no? I actualment doncs, en cotxe. En l'agricultura també hi ha hagut un procés d'intensificació del sòl, mal? Abans es treballava d'una manera, al sortir als anys 60, al sortir cotxes, tractors, doncs es treballa d'una altra manera. I això té un impacte en el sòl. Per tant, com és possible mantenir una baixa càrrega de combustibles i paisatges amb un mosaic ben estructurat si els factors moduladors del territori, que podrien ser pagesos, forestals i pastors, estan desapareixent? O sigui, hi ha més boscos, menys pagesos i pastors per gestionar-los. Aquesta foto és un exemple d'un poble totalment abandonat, com podria ser masos, etc. I que el bosc doncs, està avançant i s'està menjant aquests pobles i tots aquells camps que en el seu dia eren conreus. No? Actualment els boscos mediterranis estan desequilibrats, tenim elevades densitats d'arbres, no? Amb un diàmetre petit i un creixement limitat d'ells, i que afavoreixen l'alta intensitat dels focs. Això és una gràfica que, més que res perquè veieu la tendència, no? És a dir, hi ha l'augment de la massa forestal i si, el que es deia abans, si les forces inductores de caràcter biofísic actuen, vale? si deixem nosaltres que el bosc actuï, que avanci, i no actuen les forces socioculturals, que són nosaltres, si nosaltres no gestionem, no fem res en el territori, tenim com a resultat tenir un bosc. És a dir, si a Catalunya no féssim res, al final, tot seria bosc, no? Un bosc homogeni, una pèrdua de biodiversitat i paisatge i també una pèrdua de patrimoni socioecològic, perquè a part de l'abandonament d'aquestes activitats, aquí també hi ha una part d'abandonament cultural, o sigui, el meu avi, per exemple, no? O els vostres avis, molts treballaven la terra. Sí que jo vaig aprendre alguna cosa d'ell, però segurament no sé el mateix que ell. Per tant, hi ha una pèrdua de coneixement, de tot aquest coneixement empíric i tradicional que, bueno, que també és paisatge al final, no? Perquè es reflexa en el paisatge quan es gestiona. A dia d'avui, les comarques catalanes amb menys població són Terres de l'Ebre, Terra Alta i Pallars Jussà. Solament, perquè es feu una idea, un 20% dels municipis rurals tenen accés a fibra òptica. No vol dir res, però vol dir alguna cosa. I també, abans parlava d'una migració que en el seu dia hi va haver del camp a la ciutat, però actualment també ens trobem. Això són dades actuals, d'un treball que està fent la Fundació Mont-Rural. Hi ha una petita migració a petita escala a capital de comarca. No? Hi ha molta gent que se'n va del poble a la capital de comarca, o també viceversa, perquè a vegades el sòl és més barat i se'n van al poble. Però què passa? Que tota aquesta gent que se'n va al poble no treballa la terra, no viu de la terra. Són gent que se'n van a viure allí, però el contacte i la relació amb el medi doncs és totalment diferent. Catalunya, sense saber-ho, podríem dir que és un país de boscos, un 64% del seu territori correspon a terrenys forestals, un 30% a conreus i un 5% a zones urbanes i carreteres. La major part dels boscos són de pi, primerament en preferència pi blanc, pi roig i pinassa, on l'ús de la fusta és palets, decoració, construcció, pèlets, i el 56
bueno, i després seguit d'alzina i roure on el seu ús és de llenya. L'altre dia bueno, vaig estar al Montseny, curiosament, en una finca forestal i el propietari d'allí parlava doncs, tenia fusta de casteller i parlàvem de l'ús de les fustes, no? I diu, aquesta fusta la porto jo a Itàlia i França, i feia tutors, sabeu els tutors dels pals de la vinya, dels emparrats que hi ha, que són, hi ha que són metàl·lics i hi ha que són de fusta, i es porten, diu, els portem a França i Itàlia, i els pals d'aquí, la típica pregunta, i la gent que em fa, perquè aquí tenim molta vinya, i diu, no, els comprem allí. O sigui, perquè veieu no, la congruència, no, de que nosaltres ho transportem allí perquè ens ho compren, però després nosaltres els anem a comprar allí. No? O sigui, aquestes coses que no tenen massa sentit. Perdó, un moment, insist. Aquestes dades que tu tens aquí també, s'ha de conèixer que tot això, si es deixa passar el temps i no es fa res, aquestes dades van canviant soles també. Sí, perquè sí. El bosc de pi pioner, de pins en general, són boscos primàries que es diuen, són espècies pioneres, que donen cabuda després a les altres espècies que són les alzines o les roures. Això és una cosa que també s'ha de conèixer també. Sí, el pi és un arbre que s'adapta molt bé i ràpid, perquè després l'alzina es pugui donar millor també. Clar, però s'està veient amb molt... Ja com ho dius així, s'està veient també en molts boscos de pi que a sota creix l'alzina, però arriba un moment que si tu fas una aclarida, l'alzina guanya terreny i supera el pi, diguem-ho així. Sí, aquestes aclarides també ja s'han de fer un poc. Sí. Perquè es cremen també el sol. Clar. Els litres de coberta que tenen també es cremen el sol. I segueixo. Aleshores també, curiosament, el 77% de la superfície forestal catalana és de caràcter privat, un 18% de titularitat municipal i el 5% pertany a l'administració. Bueno, aquesta data és significativa pel tema de gestió. Val? La fusta està infravalorada, aleshores què passa? Si la major part dels boscos és de propietat privada, difícilment un propietari el que no farà és gestionar el seu bosc si no treu cap benefici, no? O si encara hi ha de posar diner, no? La llenya o la fusta més valorada podríem dir que és la d'alzina del roure, que és per llenya, no? Sí, això és una dada que ens indica que no anem bé. I curiosament una altra dada, el 2% de la població catalana controla el 90% del territori. O sigui, solament el 2% de la població catalana controla el 90% del territori. Perdona, és poc o és molt, això? Tradueixo. Qui és aquest 2%? 2%, doncs qui és? Pagesos, gent que es dedica al bosc, gent que treballa i que modula el paisatge i que dona... Un 2% controla el 90% del bosc? Ai, bueno, del territori. Del territori, sí. Això són dades actuals, això és un projecte que està... Són dades, no ho he posat aquí, ho he posat de la Fundació Rural, i són dades actuals. Curiosament, Catalunya, tot i així, Catalunya és un país ric en biodiversitat. Té 741 hàbitats diferents, de fet té 12 vegades més hàbitats d'interès comunitari per unitat de superfície que el conjunt de la península, i el mateix passa en altres països, però en diferent percentatge. I el 32% del territori català es troba protegit per... està protegit per espais d'interès naturals, els PEIs. El càlcul per a Catalunya del Living Planet Index és un indicador que ens mesura la biodiversitat a nivell mundial, però quan parlem de Catalunya, val, ens diu que les tendències poblacionals d'espècies de vertebrats terrestres, d'aigua dolça i marina, evidencien una greu tendència regressiva amb una disminució del 22% de poblacions de 258 espècies de vertebrats i invertebrats. I també, per d'un informe de Planeta Vivo, diu que hi ha una disminució del 60% de vertebrats des de 1970. Les pèrdues de biodiversitat més significatives, per tant, s'estan produint en hàbitats agraris,
d'aigua dolça i litorals com a conseqüència directa de l'activitat humana. I la pèrdua de biodiversitat i degradació del patrimoni natural posen en risc la provisió de serveis ecosistèmics, o sigui, són serveis que ens donen a nosaltres, que la natura ens dona a nosaltres, que nosaltres els se'n podem beneficiar per la salut i el benestar de la societat. Dues dades sobre el tema del canvi climàtic, perquè també és un fenomen que incideix i afecta en el tema dels incendis forestals. La temperatura mitjana a Catalunya ha augmentat 1,6 graus des de 1950, augmenta 0,24 graus centígrads cada decenni i, sobretot, és més marcada en les temperatures màximes, o sigui, les temperatures màximes cada vegada són més màximes, diguem-ho així, i sobretot en èpoques més caloroses, en aquest cas l'estiu. Pel que fa a la precipitació a Catalunya, ha disminuït 1,7%, sent encara més significatiu els períodes més calorosos, que seria en aquest cas l'estiu, d'un 5%. Per tant, hi ha una correlació entre els dies de més calor i de superfície cremada. Això ho deixo aquí, mal? Això si de cas ho pregunteu després al Jordi. Ara us explicaré dos casos d'estudi. Un cas d'estudi que vam fer al Montseny, concretament a l'àrea de Vallfornès, que es troba al municipi del Tagamaller, on allí trobem la localitat meridional d'una fageda, la localitat més meridional de la Batosa, de la península Ibèrica, i també una de les més meridionals a nivell d'Europa. I vam observar que, també hem vist que des del 76 al 2001 hi ha un increment de 2 graus centígrads al Montseny. I per tant, què vam veure? Vam veure que pel que fa a la Batosa, a l'àrea de Vallfornès, hi ha reclutament i no passa res. Pel que fa al Faig, hi ha un procés d'insularització. I veiem que l'alzina, que normalment se situa a cotes més baixes que el Faig, està avançant, o sigui, l'alzina s'està menjant la fageda. Vale? O sigui, això és una mica el que deia ell, no? Que el fet d'aquest augment de temperatura, tot, per exemple, aquestes unitats de paisatge que es caracteritzen per un tipus de vegetació en concret, doncs s'estan movent. Val? Si fa més calor, doncs el que abans trobàvem, per exemple, el Pi Blanc, m'ho invento, Pi Blanc a 500 metres, doncs ara el trobarem a 700 metres, està pujant. Val? Perquè es feu una idea, una anàlisi diacrònica, turó de l'home, una fotografia de l'any 1920, fotografia del 1943, que aquí sí que veiem una Batosa, aquí a mà esquerra veiem una Batosa que actualment està sent substituïda, el Faig està, aquí està pujant el Faig i s'està menjant la Batosa. I la fotografia del 2003. O sigui, el 1943, aquí a mà esquerra, a Batosa, que és perennifoli, veieu aquest color més fosc, i 2003 aquests fajos que estan més de foliatge i de l'hivern. Un altre cas d'estudi, en concret al municipi d'Aiguamúrcia. L'any 96 el cens de població era de 614 persones, el 2017 893. Aquí, curiosament, hi ha hagut un augment de la població, poc, però hi ha hagut un augment de la població, i també es tradueix en que hi ha molta gent de les ciutats, fins i tot de pobles del costat, que han anat a viure al municipi. No tenen ja una urbanització i allí el cost de l'habitatge és no és tan elevat, doncs molta gent ha anat a viure allí. Però curiosament, per contrapartida, si l'any 91 55,9% de la població que es dedicava al sector agrícola, actualment la població que es dedica al sector agrícola ha disminuït. El 2001 era un 42,6% i actualment ens trobem un 30% que es dedica al sector agrícola. A més, hi ha 105 masos catalogats al municipi, dels quals actualment només hi viuen 25 i 30, i una gran majoria estan caient, mal? El bosc se l'està menjant. Això és un petit estudi que també vam fer sobre el tema de... Allí el tema, o sigui, bàsicament, la
la gent que es dedica al sector agrícola es dedica a lo que seria la vinya, no? En inventaris del segle XIX, segle XX, els conreus majoritaris al municipi eren sembrats i vinya, a mitjans del segle XX sembrats vinya, ametllers, avellaners i olivers, i segle XX, segle XXI, la major part de la superfície agrícola és vinya i una petita part d'olivera. Per què això? Perquè als anys 90 la vinya pateix un procés de transformació. El sistema tradicional en bas decau a costa del sistema mecanitzat, el que seria l'emparrat. No? Feines, moltes feines que abans es feien manuals, actualment es fan amb maquinària. Per això hi ha un boom en la vinya. Per exemple, feines com la prepoda, el despuntat, despuntular, la collita, tot això actualment en els emparrats es fa a màquina. Aquesta fotografia, això és una barraca de pedra seca, molt típica d'allí, i una vinya de sistema en vas, tradicional. I curiosament aquesta fotografia, un tro recentment explanat, emparrat, amb pals metàl·lics, i si veieu aquí, no es veu massa bé, però si veieu allí al fons a la dreta veieu una barraca. Veieu una barraca de pedra seca? I a l'esquerra que veieu un munt de pedres. Les pedres aquestes d'on són? Del camp. O sigui, perquè veieu, i aquí, m'aixequeu un moment, aquí, tot això d'aquí són marges de pedra seca. No? Això no ho ha estudiat gaire la vinya. Com? Això no ho ha estudiat gaire sobre vinya, perquè una de les coses que et diuen de les vinyes és que se'ls dona millor els terrenys pedregosos que no. Bueno, lògicament. Sí. Però bueno, aquí la cosa està... Es treballa pitjor, aquí no hi ha problema. Aquí la cosa està en veure... Màquina segur, però... No, però és que s'ha de comptar els dos factors sempre. No es pot parlar de... Jo vaig estudiar la situació agrària, que quan vaig estudiar la vinya, em van dir les terres de vinya, les millors terres de vinya, terres pedregoses. Jo no ho vaig estudiar, bé. Bueno, això és un paratge que diuen les planes, vale? És igual, no? Però, curiosament, aquests són terrenys petrocàlcics, és un terreny pla, són terrenys calcàrics que, en els anys, juntament aquests terrenys calcàrics amb la humitat, precipita i es formen aquestes pedres petrocàlciques que, en el seu dia, els pagesos anaven aquí, no?, i conreaven aquests conreus. Despedregaven, i la major part dels conreus eren, curiosament, eren ametllers. I ara, ha degut al boom, doncs s'estan arrencant els ametllers, s'estan fent explanacions, s'estan carregant marges i estan fent els emparrats. Aquesta, el que venia a dir, no? Sí que aquestes, curiosament, ja posats a dir, les barraques aquestes, en el seu dia sí que tenien un ús, fins i tot de la gent, quan anava a treballar a les collites, fins i tot s'hi podien quedar un o dos dies, no?, sense anar al poble. Després aquestes barraques van canviar d'ús i guardaven eines. Actualment té un ús purament turístic. Per exemple, al Pla de Santa Maria hi ha la ruta de la Capona, que tu pots anar-hi, fer la ruta, i visitar-les i hi ha molt espectaculars. Però la fotografia aquesta ens ve a dir que el canvi d'ús que nosaltres tenim, l'home té una relació, el pagès té una relació diferent amb el medi, i a més aquí deixem aquestes pedres que... Hi ha un abandonament d'aquest coneixement i també d'aquest treball en el camp. El bosc avança i ens menja aquestes barraques. I en un estudi que van fer, es van entrevistar 5 persones d'una data avançada que en el seu dia havien treballat la vinya, i es van entrevistar 5 persones joves agricultors del municipi que es dediquen a agricultura, curiosament, que produeixen diferents. Les 5 persones d'una edat avançada ens van dir que, evidentment, abans les feines es feien amb animal. Per combatre plagues i malalties, feien servir caldo bordelès, sofre, que actualment són productes autoritzats ecològics, no? I del raïm se'n feien vinagre i ranci, en feien vinassó. Del vinassó donaven els coloms que tenien dalt el colomar del seu mas, que són els pinyols,
la brisa s'aprofitava per donar menjar als animals, el vinagre se'n feia, fins i tot l'utilitzàvem pel mandel, un mal de coll, amb un grap se'n posaven aquí. Bé, tots aquests usos i coneixement empíric i tradicional s'ha perdut, no? La major part dels pagesos, doncs, estan fent ecològic. Per què? Perquè tenen una subvenció. Si estan convençuts o no, no ho sé, això és un altre tema. Les feines de maneig, però, són mecanitzades i acaben venent el seu producte a les empreses privades, les quals tenen un monopoli del seu preu. Vale? I fins i tot els hi diuen a quin marc de plantació han de plantar els cets, quines varietats han de plantar, etc. etc. Però hi ha una petita part de la població, joves agricultors, no?, que han optat per fer ecològic i les feines de maneig són manuals, o sigui, de qualitat, elaboren el seu propi viri i amb qui fins i tot l'arriben a vendre, no?, obren mercat. No? O sigui, què vull dir amb això? Que l'abandonament del sector primari de certs conreus masies no comporta que les forces inductores de caràcter biofísic avancin, no? No actuen les nostres forces socioculturals i com a resultat encara tenim un bosc homogènic. L'especialització en la mecanització comporta que aquests agricultors s'especialitzin en un únic cultiu, això també és un problema, tenim conseqüències negatives com una homogenització del paisatge, per tant, pèrdua de patrimoni socioecològic i d'aquesta pèrdua empírica, de coneixement empíric i tradicional, hi ha una, també comporta un abandó dels diferents usos col·lectius, dels derivats del vi, culinaris i aliments animals. Encara que la major part dels pagesos opten per fer una agricultura intensiva, hi ha una petita part de la població que sí que es dedica al sistema tradicional, elabora el seu propi producte i opta per fer un producte de local i de qualitat. Bé, i ja està. Ni psicòlegs ni amb així, no? Llavors, què vull dir amb això? Que no, no,
amb tots els... Vull dir, ja m'enteneu, no? Que és una gran medicina, tu, el fet d'anar al bosc i que et baixi la concentració i et trobis molt més relaxat, doncs és una gran medicina. I clar, i després ho vam comentar, no? Que, o sigui, clar, per pròpia naturalesa, nosaltres sempre hem estat en contacte amb el medi, no? Que és tu quan te'n vas al bosc i respires i veus un gran paisatge, doncs això és un benestar, no? I tots els serveis ecosistèmics que ens dona el bosc, no? Ja sigui de l'aire, de si la sombra dels arbres, etcètera, etcètera, bueno, doncs això és un benestar cap a nosaltres. I si nosaltres amb això no ho tenim en compte, doncs està clar que no és benestar i és el que està passant una mica, cert? És que, perdona, a Noruega, Suècia, Finlàndia i Dinamarca hi ha una llei que diu que tu pots passejar per tot el territori, pots acampar sense fer un assentament i pots disfrutar de la natura perquè és part del teu país. Sí. Aquí això està prohibit. I per què? Sí, i per què està prohibit? És molt senzill. És com però, culturalment, segurament, no. Quan es demana? I els països que es diu són països que ho respecten tot. I tens una altra cultura. Exacte. Anem pel camí i ens trobem una ampolla de carn o una ampolla de plàstic, no? Mira, és una mica això, sí. És cultural. Incidir una mica amb el concepte que estava entrant ara també, hi ha una organització a nivell mundial que aconsello a tothom que investigui una mica, que es diuen Urban Forestry. Urban Forestry són un conjunt d'ecòlegs, psicòlegs, metges, de tot tipus d'àmbits de gent que estan investigant com millorar el nivell de vida dels humans. I hi ha molts estudis, però molts, que corroboren que l'ésser humà necessita arbres, i no només necessita arbres grans. I, bueno, i a part d'això hi ha molts estudis d'hospitals, de gent que se millora, que veu arbres, se millora molt més que la gent que no veu arbres. Hi ha un munt de coses que estudien molt aquesta gent i que són molt interessants. També en qüestió del que comentava, que si hi ha més gent que es dedica al món rural i així, també hem de pensar que jo el que veig també és que amb el canvi de mentalitats de consum i més consum de proximitat, cada vegada veig més gent jove que es dedica a fer cultiu i que ven el cultiu de proximitat i s'està anant als pobles a fer. Llavors, bueno, això pot ser doncs, un canvi de mentalitat i un canvi aquí realment arribem al punt de que gestionem millor forestalment els pobles. Pues llavors és que no ve a Tarragona, té que venir a Tarragona que estava tota la manifestació de no, hi ha una petita part de la població ara que és l'exemple que us deia ara de l'exemple del municipi de Guamúcia, que hi no, sí, és l'exemple que us deia del municipi d'Aiguamúrcia. Hi ha, per exemple, joves agricultors que bueno, han fet aquest canvi. I algun d'ells, els seus pares, o sigui, han heredat les terres dels seus pares, bueno, pagesos, i dels que això de l'ecològic no... A mi no me'n vinguis ara amb ecològic, val? O sigui, hi ha una petita part de la població que està canviant en aquest sentit, com deia, i està molt bé. Jo volia dir que a veure, a vegades tothom som responsables del canvi climàtic aquest i de la deforestació i de tots els problemes ambientals que tenim, els no ambientals. No? Però jo crec que tothom ha d'assumir el grau de responsabilitat que li toca. No? Hi ha gent que en té més que altres. Sí que nosaltres podem fer molt educant i no llançant escombraries i deixant de tenir la fama de les rodes que tenim i tot això, que això és una cosa totalment personal i que és un canvi acabar fent perquè és la seva supervivència està en joc, no? Però jo crec que hi ha l'administració i els poders fàctics
tenen una responsabilitat bastant més grossa que el particular que podem fer de retirar el contenidor que toca, la part que toca. A mi em sembla que quan es fan trobades d'aquestes, seria bo posar, de la mateixa manera que s'ha aconseguit que hi hagi una quota de dones, que se tingui una visió que contempli aquesta part de la població que fins ara ja està considerada, que s'hauria de mirar per posar sobre la taula i d'incentivar la gent que exigíssim cada vegada que algú forma part de la nostra administració amb aires o ens diu com un servei públic, no? Com un, no? Que tingui una manifestació clara, una definició clara de quina és la gestió del territori, de l'aigua, quina visió. Si no ho té, si no ho porta això clar, que veritablement entrés a formar part, no, de la part més negativa. No? Vull dir, de la mateixa manera que s'omple la boca dient doncs ara tindrem tantes hores al Parlament i ara tindrem totes aquestes coses que han estat lluites, que sembla que es van guanyar a poc a poc, potser la del medi ambient ha quedat endarrerida, perquè ens agradi o no ens agradi, la majoria de gent, no dic la majoria, però moltíssima gent, la que ens està gestionant el territori, no ho està fent bé i ho estan fent per interessos privats, perquè les empreses privades són molt fortes. Eh? I llavors controlen voluntats de llocs que, bueno, que perquè una sèrie de gent els està bé fer allò, canvien el paisatge, o sigui, som molt democràtics a l'hora de dir on volem una paperera, no? Però no som gens democràtics a l'hora de dir si ens interessa una pedrera, o ens interessa privatitzar l'aigua, no ens n'hem enterat, han posat un incinerador allà que tampoc no en tenim ni idea, i clar, totes aquestes coses també ajuden, no és només que anem a posar el contenidor que toca la d'allò, vull dir que a vegades és la lluita del David contra el Goliat. Si els partits polítics o la gent que diu que ve amb ànim de fer-nos un servei no porten clar a veure què pensen fer en el territori, doncs potser no se'ls hauria de deixar presentar a les eleccions. Potser hauríem de començar ja a apretar amb aquest nivell, no? Més que això, que, bueno, que sí, s'ha de fer a les escoles, o fer vosaltres, tot el que vulguis, però hi ha una part sèria, molt sèria, que ens la colen, no? Ens dona la gana. I seguint el que diu la senyora, voldria afegir que és ja el tant per cent de la població que s'omple la boca de que tots cuidem la natura i que hem de preservar i que hem de fer tot el possible i que li m'agrada anar a passejar i a fer excursions. A l'hora de veritat, quan està en el poder, com un municipi petit com l'Albiol, s'omple la boca i després quan s'ha de repartir els diners pels pressupostos o anar a optar alguna subvenció per fer alguna actuació relacionada amb la preservació de l'espai natural, no és així. Per tant, és el tant per cent de mentalitat de la població, que s'omplim la boca i després no res. Però doncs volia dir que les escoles i les xerrades, a més de dir que hem de llançar el contenidor i que no hem de llançar papers al bosc, s'hauria de dir, escolta, i quan aneu a votar, s'ha d'exigir que hi hagi una cosa d'aquestes, perquè t'hi vol futur. I això potser ho deixem més com en un segon termini. Vull dir, avui va estar l'engany. Ens fan creure que nosaltres anem a l'engany i no el tenim. Sí, és un problema molt profund. Un dia s'ha de fer públic, no? Sí, volia fer una pregunta molt pragmàtica al Jordi. Quina importància doneu la rapidesa d'actuació? Perquè hem tingut algun cas aquí últimament, però aquest estiu ha estat una meravella actuació vostra. Quina importància doneu al cos de bombers, al arribar ràpid al foc, a l'inici? Bueno, la prioritat sempre és arribar com més ràpid millor, i per això es potencia molt el tema de mitjans aèris, perquè són els que arriben molts cops, i més en zones així. Clar, aquí tens el Cuber, Valls i Reus, els primers vehicles a arribar. I això és la prioritat número 1, però amb un incendi normal, amb un incendi com el que vau tenir a principis de l'estiu aquí, però una ignició amb un dia crític, amb un comportament que ja venim observant, que és crític i el combustible plenament disponible, ni portant una flota d'avions aquí d'un transatlàntic, no farem res. És a dir, sí que la prioritat és rapidesa i extinció en el minut 1, però el dia crític, si surt aquella ignició a una zona amb unes condicions meteorològiques determinades, no podem fer res. I això s'ha de saber. Sí, però... I això s'ha vist en la generació d'incendi, ho he parlat molt ràpid, però
és com nosaltres com ens adaptem, com va canviant el combustible, i la política prèvia va ser cap foc al bosc, extinció, potenciar-la molt, però hi ha un moment que aquella ignició, per exemple el dia de la Jonquera, amb vents de 100 km/h de tramuntana, per molta ignició que hi hagi i arribem allà, no pararem. No? Llavors t'has de preplanificar la situació aquesta. Però és prioritat número 1, evidentment. Saps? Però amb el 98% dels incendis que tenim, però aquell 2%, que és el que us dic, que es crema tot el territori, no podem fer-hi res. Llavors la manera d'actuar és diferent. No sé si t'he respost. Sí, sí. Jo felicito personalment al cuerpo de bomberos, se juega la vida por nosotros, en general, a Greenpeace, a ustedes, porque verdaderamente están haciendo por mejorar cuando hay personas que se preocupan. Gracias. Sigui natural o sigui imposat, d'ençalada. El que ara s'ha de tenir més bosc del que necessitem, a Catalunya almenys, no? Aquí no tenim el problema de la deforestació, evident tot el contrari, de la pre-deforestació. Per tant, hi ha d'haver mesures per disminuir aquesta massa forestal. La mesura que se proposa a vegades, que és aquesta de la nova agricultura de petits propietaris, és un tornar al passat, tornar a principis del segle XX, això és impensable, és impossible que ara el 80% de la població es dedica a l'agricultura i, per tant, aquesta s'ha de descartar. Llavors, la manera de reduir boscos, crec jo que hi ha alternatives, que serien que això que dèiem, que el propietari d'aquell bosc, privat, tingués un benefici del bosc. I segurament passa per també problemes, perquè, clar, fer una planta d'aprofitament del combustible, de cremar allò per fer energia, que és necessària per a la societat, també genera contaminació atmosfèrica, perquè clar, si cremes fusta, doncs... És a dir, però crec que el camí va per aquí, s'hauria de buscar sistemes d'aquests de biomassa, de reduir dràsticament les parts que no l'agricultura ens solucionarà. Si no, estem en un cercle que és impossible de solucionar. Sí. Tindrem cada vegada més problemes perquè cada vegada els incendis, per desgràcia, són més violents. Per tant, jo aposto, malgrat la contaminació que hi pugui haver, per plantes d'aquest tipus de biomassa, d'aprofitament, d'aquesta gran quantitat de combustible que tenim, que no fem servir per res. Està molt bé els molins de vent, està molt bé l'energia solar, doncs tenim aquest altre recurs energètic que fa falta, doncs, inclús per exportar energia. No sé què en penseu els ambientalistes i els de Greenpeace, això és una miqueta agosarat. Home, totes una miqueta oberts perquè... Bueno, però és una alternativa, perquè l'altra és impensable, és inviable. Que es torni a 100 anys enrere, és inviable. Sí, però, per exemple, una solució, evidentment, està clar que no tornarem a fa 100 anys enrere i els boscos, com hem vist, s'han de gestionar. Una manera és que el propietari tingui una rentabilitat. Una solució actual, per exemple, són tot el tema dels pèl·lets, no? De les calderes de biomassa, etc. Però bueno, també s'ha de potenciar. I hi han d'haver polítiques, jo crec, ambientals, que han de potenciar això. El que no pot ser és que netegem un bosc aquí i que el tràiler de fusta triturada se'n vagi a Itàlia. Això no pot ser. Que realment la fusta no té cap valor. El que val són els transports. Per tant, el bosc d'aquí, la fusta del bosc de l'Albiol, per anar bé, doncs hauria de ser demandat per les estufes de l'Albiol. O sigui, aleshores anirem bé. Però, bueno, falta... Jo no sé què en diríeu els tècnics, els que en sabeu més i així, però jo no estic gaire d'acord amb la cosa aquesta de dir és que ens sobra bosc. Jo penso que el que falta és una bona gestió dels boscos, que és el que tu deies ara. I que això enllaça amb el que deia la Tecla de dir falta aquesta gestió per part de l'administració, que és qui ho ha de convocar tot això. Clar.
Perquè en el fons és el que heu estat dient tota l'estona d'altres. Nosaltres venim de la natura i formem part de la natura i la necessitem perquè és que som part d'ella. Llavors el que s'ha de fer és, jo penso que aquí la paraula d'això és la gestió. I la gestió compromesa, forta, i no d'això, d'anar a recollir quatre paperets, sinó de dir, de fons. Això ve, és el més difícil, i és el que ve per part de... No, el pitjor que va fer per tot això és la política. Doncs allò que està, doncs això, no? Ja, això. Segurament que les observacions... Naturalment tot el que es parla està molt lligat, tot és molt difícil, 10 minuts, s'acaba el món, s'acaba l'agricultura, s'acaba el món. Però jo vull fer un par de gestions de coses molt concretes. La naturalesa i el ser humà és un compromís constant, perquè el ser humà optimitzava la naturalesa i l'ha transformat per mi mateixa. I això, aquesta frase molt general, quan se parlava de que ara tornen els joves a fer agricultura, si tornen, no tornen solament per romanticisme, sinó perquè si us planteja el tema econòmic no s'ha plantejat res. Tot s'ha de veure quin és l'equilibri econòmic en cada moment. I és evident que l'agricultura va canviar amb la industrialització. Llavors, hi ha una... Bueno, tot és discutible, vull dir que... Hi ha un renéixer, jo visc a Alemanya, i en aquests sistemes de la naturalesa hi ha sensibilitat brutal. Jo veig, per exemple, que les botigues amb productes ecològics estan creixent, inclús si tu vas al Corte Inglés del centre de Madrid, hi ha 950 armaris amb productes ecològics, aquesta és la realitat. I Alemanya, bueno, ara es transforma, no sé quants milions per transformar en sentit ecològic les cases, etc. Llavors, el que volia dir és això, que si volem realment canviar, hem de tenir en compte realment la sostenibilitat econòmica, si no estem parlant de coses boniques, no? A mi em va influir molt, aquest estiu va haver un problema molt gros amb el preu de l'avellana. I els pagesos d'aquí estaven molt, bueno, estaven enfadadíssims perquè hi havia un preu baixíssim. Hòstia, vaig pensar, però què passa si aquí hi ha cooperatives, doncs això, diu, bueno, el preu s'imposa a la llotja a Reus, que són dos o tres persones que manegen el preu de tota la collita de avellanes, que és immensa. I hi ha ningú, i es va plantejar per què dos o tres persones a la llotja de Reus imposen uns preus que fan l'avellana que no és sostenible econòmicament. Ja passant, o sigui, el mateix amb la bomba a Lleida. Bueno, això tinc un exemple, sí. Ja passant, amb la bomba a Lleida, està aquí per la bomba. Sí, perquè les empreses van anar a Turquia, de Roca, de Turquia, el fet és que van portar la castellà. Doncs van bé, s'ha de parlar, però això no però tothom sap que l'intermediari és el problema, però com l'elimina. Bueno, però... Senzillament dir que tots els temes estan lligats, jo no estic molt d'acord amb moltes teses d'aquí, realment s'ha de plantejar globalment, econòmicament, el conjunt. A què aporta ara el bosc en termes de producció realment efectiva? Combustible, no combustible, construcció, no construcció. I és possible que arribem a la conclusió que el conjunt és possible, que el bosc de pi potser ja no té sentit, que potser s'ha de començar a pensar en una repoblació en sentit econòmic i en sentit naturalesa. Vull dir que s'ha de tenir en compte aquestes coses. Jo veig que així al voltant estaven moltes terres abandonades i ara estan cultivades per la vinya. Simplement perquè el Freixanet i el Codorniu i no sé qui han descobert que té una plantació moderna i funciona. Jo aquestes terres he vist durant 30 anys que no feien ni herba. Tot s'ha de replantejar. O sigui, jo he vist el plantejament del tema ecològic una mica una visió romàntica, i és perillosa la visió romàntica, perquè no és realista. L'altre és, naturalment, políticament imminent, que la política que va convergir per uns interessos concrets, ja ho sabem això. El problema és resseguir tots els circuits, on s'estronca una idea bona, una llei nova, i clar, de l'aplicació i on està la llei. Si no controlem aquests circuits, ens eduquem amb això, que les coses són més complicades del que sempre, no avançarem. Farem grans proclames i seguirem com sempre. I el torno al tema del Parc de Flora, que s'ha quedat una vegada l'altra vegada encallat, i es passa per altres vegades. S'ha encallat l'altre cop. Sí, podem, sí. Crec que és una paraula lliure. Volíem fer el dinar, el suplar, les portes i el marmó. Gràcies a tots per la participació.